La intel·ligència artificial ha demostrat tenir un potencial enorme per transformar la gestió del cicle integral de l'aigua. Adquirir, processar i analitzar correctament grans volums de dades permet trobar respostes noves als grans reptes del cicle de l'aigua i millorar l'eficiència i la sostenibilitat dels processos productius i mediambientals. En aquest context, neix Digital Lab, una iniciativa d'Aigües de Barcelona i Cetaqua on es treballa mitjançant sessions col·laboratives d'ideació per identificar potencials casos d'ús per aplicar la intel·ligència artificial en les activitats operatives d'Aigües de Barcelona. Cetaqua, Centre Tecnològic de l'Aigua, desenvolupa algoritmes basats en tècniques de visió per computador que, a través d'imatges, són capaços de detectar incidències en les operacions del cicle de l'aigua i generar alertes per millorar-ne l'eficiència. Gràcies a les dinàmiques generades al Digital Lab, es van escollir 2 potencials casos d'ús per aplicar la visió per computador seguint les prioritats i necessitats del personal d'operacions. En el primer cas d'ús, una càmera analitza el color de l'escorregut de les bombes centrífugues que deshidraten els fangs de la depuradora. D'aquesta manera, els operadors tenen un sistema d'ajuda a la decisió per a la dosificació del polielectròlit, el que millora significativament l'eficiència en costos i operativa del procés. El segon cas d'ús detecta el trencament del mantell dels decantadors de la potabilitzadora. Aquest problema fa que la terbolesa de l'aigua en un decantador concret augmenti, de manera que empitjora la qualitat de l'aigua clarificada si aquesta no es controla. La implantació d'aquest sistema permet als operadors rebre informació abans que la qualitat de l'aigua de sortida dels decantadors es vegi compromesa. Des d'Aigües de Barcelona, treballem per garantir un futur del cicle de l'aigua més eficient i sostenible, contribuint a posicionar l'àrea metropolitana de Barcelona a l'avantguarda de la transformació digital.